A Cornellà del Terri ja ho tenen tot a punt per la temporada d'estiu. Una de les activitats que es du a terme durant els últims anys és els dimarts del mes de juliol, aquest festival d'art i cultura, de música, els dimarts, i avui ens ho explica l'alcalde, Salvador Coll. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs, com dèiem, ja teniu tancada la programació pels dimarts d'aquest mes de juliol. Sí. Hi ha alguna novetat respecte a l'any passat? Sí, aquest any és la tercera edició dels dimarts, a diferència doncs, de l'any passat, que vam incorporar doncs, més actuacions, que el que feia doncs, era allargar més l'horari. Aquest any el que sí que hem volgut centrar només és una única actuació potent, d'una hora i mitja, a partir de les 10 del vespre fins a quarts de 12 a la Capella Sant Antoni, i tenim estils diferents, és a dir, comencem el proper 3 de juliol fins l'últim, que és el 31 de juliol, i venen grups molt diversos i també amb estils musicals diferents. No? Per exemple, comencem el 3 de juliol amb l'actuació de la Gemma Humet, que és una artista catalana que està en revelació, que també doncs, bé, doncs és un dels artistes punteres de la música catalana, que ens visita doncs, per parlar doncs, des de cançons que són les cançons íntimes, que reflexionen, i que per tant doncs, és un estil de música doncs, molt tranquil per començar doncs, aquest dimarts. Llavors també tindrem el 10 de juliol, venen els Deux Cliché, que són un grup d'aquí de la comarca, quilòmetre zero, no? de cors, i que a través de loops, a través doncs, de músiques amb melodies, fins i tot també místiques, amb melodies també enganxoses, doncs, fa un estil de música diferent, amb molt de ritme, i que també doncs, són d'aquí, i que també doncs, aquest producte que estem buscant els dimarts de quilòmetre zero també doncs, el trobem aquí al Palau de l'Estany. Després també, el 17 de juliol, ens arriba una artista important, que és Masoni. Masoni, que és una de les veus ja amb una carrera doncs, bastant dilatada en el món de la música catalana, doncs, actua en solitari doncs, fent un repàs i amb temes nous que el podrem veure doncs, aquí també el dimarts a Cornellà. I després tenim el 24 de juliol que ens visiten Strawberry Freds, que és una banda doncs, que fa també d'aquí del Pla de l'Estany, que ens fa versions del grup Beatles. I llavors acabaríem el 31 de juliol amb Mireia, que és una artista de la Garrotxa, que ha publicat un disc que es diu Des del Cor, i a partir d'aquí doncs, ens fa una música doncs, per reflexionar i parlar doncs, de temes importants bé, doncs, amb aquesta jove artista que acaba de començar i que ja ha publicat el seu primer CD, que ens vindrà a presentar doncs, a Cornellà del Terri. Artistes diferents, tots els dimarts de juliol, a les 10 del vespre a Cornellà del Terri. Es farà al mateix lloc, allà a la capella. Sí, a la Capella Sant Antoni, que l'objectiu del dimarts també era precisament això, no? És a dir, a la Capella Sant Antoni, al centre de Cornellà, que és el quilòmetre zero, on comença tot el que és el poble, no? La part del castell, doncs fer també aquest festival que es diu dimarts, que es fa tots els dimarts, no? Que fa aquest joc de paraules, i doncs convertir-lo també en un festival també doncs, amb grups de música amateurs, amb quilòmetre zero, doncs, també per donar i potenciar aquests nous talents. Aquest és el tercer any, per tant ja està, és una activitat consolidada, no? L'estiu, la gent ja l'espera. Sí, la proposta va sortir fa 3 anys també a través del Pla Local de Joventut, que fem tots els municipis, no? De les polítiques de joventut que es fan al llarg doncs, d'un determinat període d'anys, i una de les propostes era intentar buscar algun festival, fer alguna activitat doncs, que apostés per la cultura. I que millor doncs, fer-ho doncs, a través d'aquest doncs, festival, que es diu dimarts. Ara, a l'estiu, hi ha moltes poblacions doncs, que fan festivals, i també doncs, creiem que a Cornellà podíem tenir un festival, a més, a quilòmetre zero, no? Amb grups amateurs, grups emergents, grups que comencessin, i una mica, doncs, com que és el dimarts, que és el principi de setmana, doncs, també el que volíem era intentar portar aquests grups que comencen, no? I també jugàvem amb el simbolisme de que es fes a la Capella Sant Antoni. Una altra de les estrelles de l'estiu és la piscina, a punt ja de començar la temporada. Sí, la piscina nosaltres la inaugurem per Sant Joan, com ja és tradicional. És veritat doncs, que aquests 15 dies la piscina de Cornellà ha estat oberta doncs, per les diferents entitats i associacions doncs, que han fet les diferents clausures d'activitats, i per tant doncs, que aquests 15 dies ha estat oberta per aquestes entitats. El dia de Sant Joan, com ja és tradicional, obrim la piscina gratuïta per tothom, i a partir d'aleshores doncs, ja estarà funcionant fins a finals d'agost. No? La piscina de Cornellà és una, igual que l'any passat, doncs, mantenim tot el que són els preus i els abonaments.
també doncs, convidant a tota la gent doncs, que hi pugui anar, una piscina familiar, una piscina doncs, que també estem preparant novetats ja per de cares a l'any que ve, i per tant doncs, aquestes inversions i millores per de cares a l'any que ve seran també importants doncs, per tenir encara més qualitat en aquest equipament municipal. Uh-huh. I properament el 29 de juny és una altra activitat d'estiu, no? La festa de Sant Pere. Sí, ja fa uns anys que vam recuperar aquesta festivitat, que és la festa, el patró de Cornellà al Terri, que és Sant Pere, i en aquest cas, el 29 de juny, Sant Pere, a partir de les 6 de la tarda, en el pàrquing de la piscina tenim diferents activitats aquàtiques, no? Amb jocs d'aigua, que la gent doncs, que vulgui portar doncs, pistoles d'aigua, pugui portar doncs, galledes, farem una guerra d'aigua, i a més hi haurà una festa de l'escuma. I això, des de les 6 aproximadament fins a les 8 del vespre, i a partir de 8:45 a la plaça de l'Església tindrem doncs, un concert d'havaneres amb el grup Terra Endins, i llavors quan s'acabi doncs, farem un cremat d'arròs. No? Per tant, una activitat festiva, el divendres 29 de juny a Cornellà del Terri, doncs, fent aquesta festivitat de Sant Pere. Molt bé, doncs hem esgotat el temps, moltes gràcies i bueno, que tingueu gràcies un bon estiu ple d'activitats. Igualment, doncs, que tingueu un bon estiu i esteu convidats doncs, a visitar Cornellà del Terri amb totes les activitats que tenim. Doncs ja ho sabeu, aquest proper diumenge, diumenge 24 o 23, obre la piscina. El Sant Joan, 24. 24. Aquest diumenge obre la piscina, el 29 teniu la festa de Sant Pere i a partir del 3 de juliol, cada dimarts, doncs cita allà a la capella de Sant Antoni a Cornellà del Terri amb el dimarts. Nosaltres fem una pausa i tornem.